evolucionat molt. Vam començar fent una cerveseria i ara estem fent un restaurant que fa arrossos, tapes, marís. Nosaltres tenim dos tipus de clients. El nacional, que ve el cap de setmana, al migdia, quan té la celebració. I després tenim el turista, ve nacional, ve estranger. Tenim turistes que repeteixen cada any i tenim una mica de tot. Però tenim molta gent d'aquí a Barcelona. El marisc el portem tot de Galícia, el peix ve tot d'aquí, normalment del Mediterrani, l'embotit el portem de Lleida, la carn de Girona, o sigui, que sigui tot bastant fresc al dia i de proximitat. Nosaltres tenim tres tipus de menú. Un és un pica-pica, que són tapes, diguéssim. Són escamarlans, calamars a la romana, anxoves, peix fregit. Després tenim un altre, que és un menú amb arròs, que a l'estiu fem paella de senyoret, que és una paella de marisc tot net, i a l'hivern fem arròs caldós de marisc, perquè sembla que a l'hivern va millor. Després tenim un menú de tapes, que tots són tapetes petites, que porta pernil, ensaladilla, croquetes, bombes, que és una mica una mini degustació de tapes, que són menús pensats per dues persones, per compartir. I, a més, hem fet ara, pels 25 anys, un menú una mica més especial, a base de marisc, ostres, navalles, almejas, i després un arròs caldós de llamàntol. Tenim nosaltres una carta de cerveses, seguim tenint una carta. Si no m'equivoco, ara estem sobre 60 cerveses de botella i 6 de barril. I ara estem apostant molt per les cerveses artesanes, tant de Barcelona, com espanyoles, com americanes, escoceses. La cuina i el local, evidentment, és interromput des de les 8 del matí. Llavors fem esmorzars, fem dinars ja a primera hora, depèn si ve algun europeu o un matinador, i després pots menjar tot el dia, a la tarda o al migdia. Això ens ha permès també tindre molt client de, a vegades, jo què sé, de gent de... Va haver una temporada que teníem una gent que estava al Teatro Apolo, que feien un musical i venien quan acabaven. Acabaven a les 12 i així era molt difícil trobar puesto. A vegades tenim gent que té reunions de treball i prefereix dinar a les 5. Sí, és una mica complir tots els horaris. I després l'altre nostre xip és dir que som un restaurant de Barcelona.